per mi doncs, forma part de la meva història, de la meva família. Per mi el cava és un vi en transformació. D'alguna manera intentar provocar que es qüestionin les coses, no? Dintre del món del vi. Crec que han de treballar molt fort, crec que no s'ho han de creure massa i crec que han de mirar molt a la vinya, però no soc ningú per donar lliçons. Transparència davant del consumidor i treballar per un origen més concret. Artesania, perquè no som una fàbrica, som elaboradors i és diferent elaborar que fabricar. Perquè ens permet expressar-nos. Ha sigut complexa, sempre és un procés lent i complicat. Em pregunto com és que m'han dit a mi per anar a fer una xerrada, què puc aportar jo, què puc explicar, què puc ensenyar. I al final crec que és bonic assistir per compartir i enriquir-nos.